Contes clàssics. El flautista de Melin. Antigament, a Alemanya, hi havia un poble a la vora del riu Weser que es deia Melin. Era un lloc agradable, però tenia un gran problema: les rates. Es menjaven les viandes dels rebosts i de sobre les taules, feien nius a la roba i els barrets i dormien als bressols de les criatures. Perseguien els gossos i espantaven els gats. Feien tant soroll que ningú podia dormir. La gent estava ben tipa i van anar a l'Ajuntament a queixar-se a l'alcalde. Fes fora les rates! Et farem fora, tu! L'alcalde i els seus consellers es van reunir a la sala de plens, l'única de tot el poble on no hi havia rates. Es van passar 4 hores passejant amunt i avall, gratant-se el cap, però no se'ls va acudir cap manera de desfer-se de tantes rates. I vet aquí que un jove va arribar al poble. Portava un abric llarg de color groc i vermell i una flauta de plata penjada al coll. Com que portava una flauta, la gent li deia el flautista. Quan el flautista va veure els carrers tan plens de rates, se'n va anar a l'Ajuntament. Què vols ara, tu? No veus que estem enfeinats mirant de resoldre el problema de les rates? Senyor, amb aquesta flauta puc fer que em segueixi qualsevol ésser viu. Per 1000 monedes em desfaré de totes les rates de la ciutat. L'alcalde i els consellers van riure d'una petició tan absurda. Però se'ls van acabar les ganes de riure quan, de sobte, el sòcol va cedir i les rates van començar a envair la sala. L'alcalde va pujar a la taula d'un salt per escapar-se dels rosegadors. 1000 monedes? Te'n donarem 50.000 si vols, però em porten les rates d'aquí. El flautista va anar al carrer Major i es va posar la flauta als llavis. Va agafar aire i va tocar una tonada. Quan va ressonar per tot el poble, l'alcalde va parar l'orella amb molta atenció. Sorprenentment, tot estava en silenci. Llavors es va sentir un soroll de milers de potetes que venia dels edificis. El flautista va tocar una altra tonada. Van sortir rates de totes les portes i finestres. Llavors el flautista va anar pels carrers tocant una tonada ben alegre i ballant. Les rates el seguien hipnotitzades per la música. El flautista va portar les rates fins a la vora del riu i es va fer a un costat. Les rates van seguir endavant i van caure a l'aigua. Al cap de poca estona, totes les rates flotaven en una tomba d'aigua. Les campanes de Melin van repicar d'alegria. La gent del poble ho va celebrar. El flautista va anar a veure l'alcalde i li va fer una reverència. Senyor, ja he fet la meva feina. Ara m'heu de pagar. Com que les rates ja no hi eren, l'alcalde va decidir estalviar uns quants diners al poble. Oh, 1000 monedes són massa, noi. Aquí en tens 100. No, senyor, hem fet un tracte. Pagueu-me el que em deveu o ho pagareu d'una altra manera. Les rates ja no hi són i ja no poden tornar. Ja està tot dit. El flautista es va mirar enfadat al trampós de l'alcalde. Es va posar la flauta als llavis, va agafar aire i va tocar una tonada. Quan es va començar a sentir per tot el poble, l'alcalde va sentir també un altre so. De totes les cases sortien rialles i crits d'alegria. Quan el flautista va tocar una altra tonada, tots els nens del poble van sortir al carrer. Van seguir el flautista, que tocava una melodia ben alegre, tot ballant cap al riu. La gent del poble tenia molta por que els seus fills els passés el mateix que les rates. Però, a última hora, el flautista va girar i es van dur els nens cap a la muntanya. Quan van arribar al peu de la muntanya, el flautista va tocar una nota. Es va obrir un forat a la roca. El flautista hi va entrar i els nens el van seguir. Un nen coix que es va quedar enrere va pujar al camí cridant: Espereu-me! Però el flautista va tocar una última nota i el forat es va tancar. Quan el nen va arribar-hi, només va trobar roca massissa. Hauria d'haver respectat el tracte. Li va dir a l'alcalde. Ara m'he quedat sense els meus amics. L'alcalde va fer córrer per tot el país que si el flautista tornava als nens, li pagaria 100 vegades més del que havien acordat. Però, per desgràcia, ningú va tornar a veure, ni el flautista ni els nens.